El govern central ja té la majoria suficient per validar al Congrés el decret que estipularà que són els bancs els que han de pagar l'anomenat impost de les hipoteques. D'aquesta manera, l'executiu pretén revertir el malestar social causat pels canvis d'opinió del Tribunal Suprem. Però la mesura no té caràcter retroactiu. Els ciutadans no recuperaran els doblers que ja han pagat i les organitzacions de consumidors estan convençudes que el banc carregarà el cost al client. Concentració a primera hora del dematí a les portes del Tribunal Suprem per protestar contra la decisió de la sala contenciosa administrativa que tornava a carregar ahir als clients l'obligació de pagar l'impost d'actes jurídics documentats. Davant l'evident malestar social, el president del govern central ha convocat d'urgència als mitjans per anunciar un nou cop d'efecte. Les anuncio la decisión que tomaremos mañana en el Consejo de Ministros, que será que nunca más los españoles paguen este impuesto y lo pague el sector financiero, la banca. El Consell de Ministres aprovarà demà un reial decret que modifica la llei que regula l'impost. Sánchez ha apel·lat a la responsabilitat de les entitats financeres perquè aquestes no acabin repercutint l'impost al client per altres vies. En l'àmbit jurídic i de la defensa dels drets dels consumidors es mostren pessimistes. No hay que preocuparse, tenemos que estar los consumidores tranquilos, que seguiremos pagándolo porque el banco nos lo va a repercutir y además ya lo han advertido. El cost que tindran serà més car, sigui per marge, sigui per comissions, etcètera, etcètera. Les borses han reaccionat amb eufòria als darrers esdeveniments. L'IBEX 35 ha registrat la millor sessió des del mes d'abril gràcies als bancs, que han augmentat la cotització entre un 1,7 i un 4,3%. En cas que el decret compleixi el seu objectiu, els tècnics del Ministeri d'Hisenda ja han calculat la mitjana d'estalvi per als ciutadans balears. Serien 3.909 euros per hipoteca. L'arxipèlag és la comunitat autònoma on els hipotecats paguen més per aquest impost. Més de 14.000 persones cada any es podrien estalviar 57,39 milions d'euros. Més enllà de les repercussions econòmiques que pugui tenir el reial decret que s'aprovarà demà, avui s'ha debatut, i molt, sobre el comportament del Tribunal Suprem les darreres dues setmanes. En l'àmbit jurídic es coincideix que el prestigi de l'organisme ha quedat tocat. La forma en la que se ha procedido, pues desde luego digo, con independencia del fondo en el que yo no entro, pues contribuye un poco a pensar o a dar pie a que se ha actuado un poco para proteger al poderoso. Y creo que esa imagen de la justicia, la recuperación pasa por unas dimisiones. Se tiene que saldar con las dimisiones del señor Lesmes y del señor Díez Picazo. La situación actual en materia de independencia en España, no por la falta de independencia de magistrados concretos, no, sino por el sistema, tal y como pone de manifiesto el Grupo de Estados contra la Corrupción, es un sistema no democrático. El president del Suprem, Carlos Lesmes, ha donat la cara i ha defensat la independència dels 28 magistrats que van participar en la resolució. També ha aprofitat per demanar solucions a la classe política. Esta situación se produce o se ha producido en el presente caso, sin duda, y durante a lo largo de todos estos años, como consecuencia de la falta de claridad de la ley. Yo creo que ahora mismo las Cortes Generales, el Congreso de los Diputados, tienen una magnífica oportunidad, porque hay varios proyectos de ley en trámite que afectan a estas materias, para clarificar de forma definitiva quién tiene que ser el sujeto pasivo en los contratos. El president de Ciutadans, Albert Rivera, ha qualificat d'incomprensible la resolució del Suprem. El líder de Podem, Pablo Iglesias, manté la convocatòria de dissabte contra el Suprem i adverteix Sánchez que vol que les famílies recuperin el doblers que han pagat fins ara. El president del PP, Pablo Casado, ha proposat eliminar l'impost en el marc d'una revolució fiscal que elimini fins a quatre tributs.